Anvers, Bèlgica. Copenhagen, Dinamarca. Praga, República Txeca. Limerick, Irlanda. Lisboa, Portugal. París, França. Siena, Itàlia. Ona Europa, la mirada de joves periodistes repartits pel continent. Últim avís pel vol amb destinació Irlanda. L'avió del podcast Ona Europa, com ja sabeu, ja ha aterrat a ciutats com Lisboa, a Limerick, a París i a diferents ciutats europees. Avui, però, no s'atura a cap país nou, sinó que torna a parar a Irlanda, com ja ho va fer fa uns dies amb la Margot Canavatge, però avui no ho farem per parlar de cultura, sinó que parlarem de reciclatge, de reutilitzar, dels envasos de plàstic i molt més. Tenim amb nosaltres aquí a la Lola Santiago, que ens ajudarà avui a comentar aquest tema. Hola, Lola, què tal? Hola, Laura, doncs molt bé. Aquí amb bastantes ganes de saber una mica més sobre com està el reciclatge a Irlanda i, sobretot, en quin punt es troba en comparació amb altres països, perquè d'aquest tema fa temps que parlem i a mi em preocupa bastant. Sí, totalment. És que, com acabes de dir, el reciclatge és un tema que ja fa uns anys que preocupa en general a tot el món i un tema pel qual, en conseqüència, la Unió Europea s'ha mogut molt i el que ha fet ha sigut crear noves estratègies per intentar millorar respecte a aquest tema. Quan parlem de reciclatge, però, ens passa una cosa, i és que és un terme que és molt genèric i seria gairebé impossible que en 10 minuts ho poguéssim abarcar tot. Així que el que farem és que en aquest capítol ens centrarem només en el reciclatge, reutilització i reducció dels envasos de plàstic. Llavors, per començar, cal tenir una mica de context, i és que el 2018 la Unió Europea va posar als països un gran objectiu i molt concret, i aquest era que el 2030 tots els envasos de plàstics haurien de ser reutilitzables o reciclables. Escoltem ara a Marc de Mesmaeker, membre del Parlament Europeu, que en aquella època presentava aquesta nova estratègia d'economia circular. La comissió té un paper per exercir. Hauria de revisar els requisits essencials per als envasos de plàstic, per garantir que tots els envasos de plàstic produïts a la Unió Europea puguin reutilitzar-se o reciclar-se d'aquí al 2030. Abans d'aquest objectiu que posava Marc de Mesmaeker, del 2030, teníem un altre que feia referència una mica abans, al 2025, i el tenim molt més a prop. I és que la Comissió Europea va proposar que almenys el 55% de tots els envasos de plàstic s'havien de reciclar per l'any que ve. O sigui, aleshores tenim que per al 2030 tots els envasos s'haurien de reciclar i ja més a curt termini l'any que ve s'hauria d'aconseguir que més de la meitat es reciclessin, no? Exacte, com has dit, eh? O sigui, 2030 el 100% i el 2025, que és d'aquí res, doncs almenys més de la meitat. Llavors, tenint en compte això, des d'una Europa el que hem fet ha sigut investigar si Irlanda va per bon camí o no per aconseguir aquest objectiu. Llavors, abans de parlar amb una veu més experta, a qui hem pogut entrevistar i estem bastant agraïts sobre com va Irlanda amb aquest tema dels envasos de plàstic, hem volgut preguntar a estudiants catalanes que estan a Irlanda, en concret estan estudiant a la ciutat de Limerick, quina és la seva visió, quina és la percepció que tenen, i llavors primer els hem preguntat si per elles està sent fàcil o no reciclar aquests envasos de plàstic, diguéssim a peu de carrer, i si creuen que els irlandesos i irlandeses tenen recursos i són curosos amb aquest material o no. No tenen molta preocupació per això. Te pots tirar 40 minuts amb una botella de plàstic a sa mà perquè no trobes papereres on poder tirar els fems. I és que ho tires pel carrer, que això ja m'ha passat, que he vist a ses nines com tiren els fems pel carrer, o t'aguantes en sa botella i esperar que trobis una paperera. Se nota molt com els carrets s'embruten, en el final s'omplen de plàstics, però també és vera que això s'explica per el fet que cada casa té els seus propis contenedors, que és com un sistema que a Espanya no sabeu tant els contenedors individuals davant de les cases. O sigui, com he escoltat, una de les estudiants ha dit que la majoria de les cases d'Irlanda, o sigui, cada propietat té el seu propi contenidor. Però això una mica com funciona, no? Perquè és diferent que com aquí a Barcelona. Sí, exacte. O sigui, nosaltres aquí a Barcelona també tenim els contenidors tots a casa, però el que fem és baixar la brossa, diguéssim, el contenidor per tothom del carrer. Llavors allà va diferent. Allà cadascú té els seus contenidors i la pròpia persona s'encarrega de treure'ls a peu de carrer un dia concret a la setmana. Per exemple, quan jo hi vaig estar, tenia quatre contenidors a casa diferents i el divendres al matí de cada setmana passaven a buidar-ne dos. Jo què sé, un divendres recollien el de vidre i el de l'orgànic, per exemple, i el següent divendres venien a buscar el plàstic i el que era general. Llavors sí que hi ha un contenidor concret pels plàstics i per tirar els envasos, però com hem escoltat
com hem escoltat, de les estudiants, és que als carrers no hi ha contenidors. Quan tu vas caminant pel carrer, de normal no trobes un contenidor per on tu tirar la teva ampolla de plàstic o el que sigui. Llavors, una cosa és tenir-los a casa, però en caldrien més al carrer perquè no sempre estàs a casa on els puguis tirar allà. Llavors, veiem que aquí hi ha un problema. O sigui, tu quan eres allà a Limerick, tu no recordes veure cap contenidor al carrer? No, és que a mi em passava com les estudiants han explicat, que no sabia ben bé on tirar les coses i on m'esperava per tirar-les a casa o acabàvem fent algo que no era del tot correcte. Ara ja m'ha escoltat una mica la veu del carrer, però anem a conèixer a una organització mediambiental sense ànim de lucre que té una missió social relacionada amb tot això que estem parlant. Aquesta missió que tenen és complir amb els objectius de la Unió Europea i millorar el reciclatge i reutilització d'Irlanda. L'organització, és a dir, el nom d'aquesta entitat que estem parlant, és RIPAC, que es va crear el 1997 per ajudar les empreses irlandeses a complir amb la seva obligació legal de reciclar aquests envasos de plàstic que ells mateixos col·loquen al mercat irlandès. Llavors, actualment, RIPAC compta amb més de 3.400 membres, és a dir, 3.400 empreses que posen envasos de plàstic al mercat irlandès, i hem pogut parlar amb la gestora d'operacions de RIPAC, Claire Donnellan, que ens explica com treballen. Els membres de RIPAC, productors d'envasos, paguen comissions depenent de la quantitat i tipus de materials d'embalatge que col·loquen al mercat irlandès. RIPAC treballa amb els membres perquè utilitzen materials reciclables en comptes dels no reciclables en els seus productes a l'hora que busca reduir, en general, l'embalatge utilitzat. Reduïm les tarifes quan els membres intenten reduir els elements d'empaquetament. Per últim, distribuïm aquestes taxes que els membres paguen a la indústria de residus d'Irlanda. La majoria dels objectius de reciclatge de RIPAC, d'aquesta entitat que estem parlant, tenen relació amb la legislació de la Unió Europea, perquè, com hem dit abans, la Unió Europea posa certs objectius i, de fet, podria multar-los si no compleixen els seus objectius actuals i futurs. Quan hem parlat amb RIPAC, ens han donat a conèixer que, precisament, els envasos de plàstic és una de les seves grans preocupacions. El nostre principal problema són els plàstics. Primer, perquè no tots els plàstics són reciclables i no es pot reciclar el que no és reciclable. Així que no complirem l'objectiu del 2025 si les coses continuen com ara. Si he escoltat bé, la treballadora acaba de dir que creu que no compliran l'objectiu de reciclar més del 50% dels envasos de plàstic. Exacte. De fet, quan jo vaig tenir l'entrevista amb ella, em va dir que tant de bo i que ells ja estan treballant i ho intenten, i després ara veurem una mica més endavant com intenten posar noves mesures, però ella mateixa em va dir que Irlanda no complirà aquest objectiu que hem presentat al principi del podcast. Per tant, es pot dir que Irlanda, o sigui el 2025, molt hauria de canviar perquè aconseguís reciclar més del 50%. De fet, per dir això, agafo una dada del 2023, que ja ens fa veure que Irlanda no va pel bon camí. I és que el 2023, és a dir, l'any passat, només el 28% dels envasos de plàstic es van reciclar. I aleshores, després de conèixer aquesta dada preocupant del 2023, va fer alguna cosa a Irlanda per intentar canviar la situació? Sí, exacte. O sigui, com venia dient, de fet, a partir de l'1 de febrer d'aquest mateix any, del 2024, Irlanda ha posat en marxa un sistema que ells li diuen Deposit Return System. I què és això? Doncs es tracta d'un sistema nou que et permet reciclar ampolles de plàstic. És a dir, amb aquesta nova mesura, el que Irlanda espera és que el sistema de retorn, diguéssim, de quan tu tires aquestes ampolles, accepti ampolles de begudes i també llaunes d'alumini de begudes. Llavors, abans hi havia molts contenidors d'ampolles, diguéssim, que s'utilitzaven, però no es convertien en contenidors de reciclatge. Amb allò no es reciclaven ni res. Llavors, la Claire, de RIPAC, amb qui hem pogut parlar, ens explica què esperen amb aquesta nova mesura que s'ha posat al febrer. Per tant, esperem que al demanar als consumidors que paguin més inicialment, però a canvi tinguin aquest nou dipòsit, s'animin a pensar que és més fàcil reciclar i que així s'envien els plàstics a les instal·lacions adequades per al reciclatge. Els envasos no s'han de perdre ni col·locar malament en papereres equivocades. Realment esperem que amb els plàstics addicionals capturats amb aquest sistema ajudi molt a Irlanda pel que fa a l'objectiu 2025.
Si t'hi fixes, aquesta nova mesura, Lola, va una mica relacionada amb el que hem vist al principi del podcast, que quan hem escoltat les estudiants, aquelles que hem entrevistat, el que elles deien era que no podien, no, a peu de carrer, doncs, tirar aquestes ampolles o envasos de plàstic. Llavors, està per veure si Irlanda com a país millora o no amb aquest nou sistema de reciclatge que hem escoltat i que la Clara ens ha explicat i que acaba d'implementar. Però una cosa que queda clara, i responent a la pregunta que té com a objectiu aquest podcast, és que Irlanda ha d'accelerar la seva transició cap a una economia circular per intentar arribar a reciclar molt més els envasos de plàstic. But there's still a lot of work to be done. Encara queda molta feina per fer. A Irlanda, inicialment, només acceptàvem alguns plàstics per al reciclatge, però en els últims 5 o 6 anys hem augmentat la quantitat de plàstics que podem enviar a reciclar. També hem afegit noves tecnologies, però algunes persones públiques i consumidors encara no són conscients que hi ha plàstics que s'accepten a les papereres de plàstic. Com hem escoltat amb aquest testimoni de Ripac, les estudiants i les dades que hem trobat del 2023, Irlanda està bastant lluny d'aconseguir reciclar el 50% dels envasos de plàstic per l'any que ve. I d'aquesta manera acabem el capítol d'Ona Europa responent a la pregunta. Gràcies, Lola, per acompanyar-nos. Gràcies a tu, Laura. Esperem que es puguin complir aquests objectius i ja m'estaràs una mica al cas i m'informaràs. Esperem que si estarem a l'alerta, aviam si Irlanda millora o no. Anvers, Bèlgica. Copenhagen, Dinamarca. Amb la traducció de Max Segués, Marina Segura i Vidal, On Europa, un podcast del Diari de Barcelona en col·laboració amb l'Oficina de la Comissió Europea a Barcelona. Siena, Itàlia. On Europa, la mirada de joves periodistes repartits pel continent.